Jo som en Jaume Suró de Llebrer, som del barri aquí de Crist Rei, del carrer del nord, esquina, el carrer de Rosa, a 30 metres d'aquí. I fideus no n'he fet mai, però he vist fent, perquè això fa 50 anys que en feien, però ara ja no se fabrica industrialment. Fer fideus era una cosa de supervivència, perquè la gent tenia, potser tenia un bocí de terra i tenia farina i no tenia fideus, i l'arròs anava allà. I el que feien era fer fideu per poder menjar. Hi havia cases que en feien, per altres també, jo sé una casa que en feia, i duies la farina allà, te feien els fideus i jo hi anava a cercar un sac els fideus. Jo, de fet, veia que feien fideu, però tampoc no me fixava en la màquina com era ni res d'això. Jo potser duia un parell de quilos de farina a fer fideus i m'enduia els fideus fets al cap d'un dia o això, perquè havien de xullar, perquè això sortia i s'havien de xullar i se posaven els tresors a una canya i de vegades hi posaven un ventilador perquè fer més bé xullar. Això era supervivència pura, perquè xerrant més o menys de l'any, jo vaig néixer al 43 i això devia ser a partir dels 50, més o menys, jo xerro. I era per viure, perquè en aquell temps no sobrava res. A més, el blat i la farina anava escassa. La gent que tenia una màquina, li duien, potser, 2 quilos de farina i feia fideus. Llavors donava, no sé, el pes, perquè potser perdien o guanyaven, no ho sé, perquè això, inclús, jo sempre vaig tenir manies que en els fideus hi posaven auspicis gratis o qualque cosa, perquè la farina era blanca i els fideus eren com a color groig. I és una mania que jo, un pensament que jo feia, de posar auspicis gratis. I això funcionava així. Més que intercanvi, crec que era a pagar, o sigui, potser si volia 2 pessetes de fer fideus, pagaven 2 pessetes, perquè intercanvi l'altra part no en tenia. A casa nostra hi havia una màquina de fer fideus, que no era com això, era més senzilla, que mon pare va fer, suposo per fer els seus fideus. Que venia a ser com un xipollador de matances que feia passar la pasta per dins una cosa que tenia foradets i sortien els fideus fets. Si els foradets eren més grossos, els fideus eren més gruixats. Si els foradets eren més prims, els fideus eren més prims. I funcionava així, això. Perquè en aquest temps hi havia gent que menjava arròs, però anava allà. I aquí no n'hi havia d'arròs. A Mallorca, una temporada d'arròs va fer per la vall, que el meu padrí em va fer, i sempre me contava que a causa d'haver fet arròs el denunciaren i va haver d'anar a xerrar amb el governador per dir que feien arròs per la casa, no per vendre arròs, no. Perquè l'arròs no sé si sabeu com se sembra de brot en brot. Se fa en planter i haurien de posar a dins l'aigua un camp enxercat de l'un en un. Jo ho he vist fer, no l'he fet, però ho he vist fer. I el governador va dir, no voy a por la Champunto, yo dije, Mallorca no es zona arrocera, si queréis arroz a Valencia, va dir el governador.